En aquest exercici ens parlen d'un inventor que ha dissenyat una màquina que treballa entre dos focus, un que es troba a 100 graus centígrads i l'altre es troba a 20 graus centígrads, el foc fred. Quan treballem en temperatures, en màquines tèrmiques, recordem que sempre ens interessa treballar en graus Kelvin, per tant faríem la conversió. Per tant, el foc calent treballa a 373 graus Kelvin i el foc fred, que són 20 graus centígrads, passat a graus Kelvin, són 293 graus Kelvin. També ens explica que aquesta màquina extreu 300 joules del foc calent, amb la qual cosa, si sabem que extreu 300 joules del foc calent, tenim determinat que és una màquina tèrmica, sense dubte, per tant el sentit de les fletxes seria aquest. I l'altra dada que ens diu és que el treball obtingut és de 150 joules. I ens pregunten si aquesta màquina és possible. Bé, aquí amb aquestes dades podríem dubtar de com prendre l'exercici. Per saber si la màquina és possible, és real, recordem que el paràmetre que establíem era utilitzar el rendiment ideal, el rendiment de Carnot. Per tant, anem a calcular rendiments. Probablement a través del càlcul de rendiments arribem a alguna conclusió. Per una banda, podem calcular el rendiment real, que el definim, com ja sabem, com l'energia útil, dividit per la calor extreta del foc calent. I això, com bé sabem, és igual a el treball dividit per la Q sub H. I si substituïm les dades, 150 joules dividit per 300 joules em dona com a resultat 0,5 de rendiment real. Aquest és el rendiment real. Per d'altra banda, sabem que quan parlem de rendiments podem també treballar a base del rendiment de Carnot, que seria el rendiment ideal, el rendiment de Carnot. I si mirem el vídeo sobre principis de termodinàmica, sabem que el rendiment de Carnot es pot calcular a partir d'aquesta fórmula, o en el cas de parlar de màquines de Carnot, màquines, diguem-ne, ideals, podem substituir les Qs de calor per les Ts de temperatura. Només en cas de màquines de Carnot. No ho hauríem pogut fer per calcular el rendiment real, això, sinó només per ideal. Les temperatures aquestes sempre es comenta que han de ser en graus Kelvin, per això hem fet ja d'entrada l'expressió en graus Kelvin. Substituint els valors, ara aquí sí que tinc tots els resultats. En l'equació anterior em faltava la Q sub C, que la podria calcular amb certa facilitat, però bé, anem a calcular a partir dels valors aquests, i tenim, per tant, 373 menys 293 i dividit per 373. Si efectuem aquesta divisió, obtenim un rendiment del 0,2. És a dir, aquí tinc un rendiment real del 50% i un rendiment ideal del 20%. I em pregunten si aquesta màquina és possible. Òbviament és impossible, ja que el rendiment ideal, en condicions ideals, sempre el nostre rendiment és superior. I en aquest cas, aquest 20%, m'ha quedat aquí una mica desdibuixat, el 20% és un rendiment ideal inferior al rendiment real. És impossible que una màquina real sigui pitjor que una màquina ideal. Per tant, aquesta màquina no seria viable. Un rendiment real millor, més bo que el seu propi rendiment en condicions ideals, òbviament descarten que aquesta màquina pugui ser real.